aquest ple hem dotat econòmicament el projecte de Smart Classroom. Què és això? És un projecte que portem mesos treballant on experts de la universitat estan recolzant un procés de participació amb tots els claustres de Viladecans, les famílies, els alumnes, per redefinir les aules de la ciutat de Viladecans. És a dir, com posem les taules, com s'ha de repartir el mobiliari dintre de l'aula perquè respongui tot al fet educatiu, als projectes educatius que ja s'estan duent a terme dintre de les escoles de Viladecans. Aquest ple, conjuntament amb el Jovent Republicà, hem impulsat un text unànime per declarar Viladecans ciutat antifeixista, en coherència amb els valors que sempre hem defensat i que caracteritzaran la nova Generalitat Republicana, encapçalada per Pere Aragonès. Una Generalitat que també serà definida per la defensa dels valors feministes, la defensa de la llengua, la lluita contra el canvi climàtic, la defensa del país, la lluita per sortir de la crisi millor que no pas en vam entrar. I nosaltres a Viladecans els acompanyarem i serem coherents amb tota aquesta feina. Acabamos el pleno del mes de mayo y el PSC, el equipo de gobierno, una vez más ha demostrado que ni la participación, ni la transparencia, ni el consenso son su prioridad en la acción de gobierno. Y es que desde Ciutadans hemos presentado una iniciativa para crear una mesa de evaluación local para gestionar los proyectos, los fondos europeos de la forma más equitativa y objetiva posible, junto con la participación de agentes sociales y económicos de nuestra ciudad, y el PSC lamentablemente ha votado en contra y ha perdido la oportunidad de reconstruir un Viladecans verdaderamente de todos. En el pleno de hoy, Podemos ha presentado una moción solicitando una auditoría de la Seguridad Social por los gastos impropios realizados con los fondos de las pensiones. Todos los grupos políticos han dado soporte, excepto el PSC, que ha votado en contra. Nuestro total apoyo a la COESPE y a la Marea Pensionista de Viladecans en esta recogida de firmas y reivindicaciones. La Seguridad Social no está en quiebra y es solvente, pero no puede estar pagando los gastos que no le corresponden. El grup municipal de Viladecans en Comú a l'Ajuntament de Viladecans ha portat al ple del mes de maig una moció de l'associació Fundipau de suport al tractat sobre la prohibició d'armes nuclears, que finalment ha estat una declaració institucional amb el suport de tots els grups de la localitat. D'altra banda, el nostre grup ha votat a favor una moció de la Marea Pensionista en la que es demana una auditoria pública de les comptes de la Seguretat Social per aclarir els temes de la caixa de les pensions públiques.